Excuse me, Museu of Art, please? Sí, el Museu Nacional d'Art de Catalunya és en aquest edifici d'aquí. But me no understand. Nacional de Catalunya. Sí, Museu Nacional, perquè Catalunya és una nació. Catalunya nació? Why? Per què? Doncs, no sé, home, és que ara... Vols explicar per què sóc una nació? Ostres, què passa? Qui ets? No cal que em busquis. Em sentiràs des de tot arreu. Vols saber per què sóc una nació o no? Què vols dir? Que ets Catalunya? Esclar, dona. T'he cridat perquè em sembla que tenies algun problema. Sí, és que aquest turista no acaba d'entendre per què som una nació. Mira, t'ensenyaré algunes coses bàsiques perquè et puguis explicar fàcilment. No et preocupis per ell, ja tornarem més tard. Però què fas? On m'has dut? Ara ho veuràs, no siguis impacient. D'acord, ja t'escolto. Estàs preparada per fer un viatge per la meva història, conèixer la meva gent, la meva llengua? Sí? Però on em portaràs? Primer vull que sàpigues que sóc una nació per moltes raons. Tinc una història mil·lenària. Els meus paisatges són tan diversos com la meva gent, que ha anat arribant de tot arreu. Des de fa molts anys tinc una vida econòmica i cultural pròpia. Tinc les meves tradicions, costums i fins i tot tinc un dret propi. No volies saber per què Catalunya és una nació? Doncs estigues al cas. De l'habilitat comercial dels catalans en van sorgir les primeres fàbriques i l'enfortiment d'una burgesia emprenedora que buscava referents propis en la llengua i en la història. És en aquest moment que Verdaguer va escriure el Virolai que has cantat abans. I no tan sols s'escrivia poesia, també textos on es reivindica la personalitat pròpia de Catalunya. Anem a fer una prova, a veure si endevines de qui és aquesta obra. Catalunya era, doncs, una nació, i el sentiment de pàtria viu en tots els catalans. Ara m'has enxampat, no sé pas qui ho va escriure, això. Va ser Enric Prat de la Riba, el primer president de la Mancomunitat de Catalunya. La Mancomunitat era com la Generalitat. No ben bé, era una institució amb molt poques atribucions, però va ser la primera que representava Catalunya des de l'11 de setembre de 1714. Sí, però segur que va durar ben poc. Sí, van tornar els temps foscos. No endevinaries fins on va arribar la repressió de la dictadura militar del general Miguel Primo de Rivera, que hi va haver del 1925 al 1929. Apa, ja coneixes el camí. El Camp Nou! Però què hi pinta el Barça aquí? Resulta que l'any 1925, en el vell camp de les Corts, abans d'un partit, el públic va xiular la marxa reial espanyola. El govern militar es va enfadar tant que va tancar el camp. No em puc ni imaginar què passaria ara si tanquessin el camp. Seria fort, oi? Doncs en aquells temps, fins i tot el president del Barça i fundador del club, en Joan Gamper, va deixar el càrrec i mai més va tornar-hi. En aquell temps va començar la fama de que el Barça és més que un club. Però oi que aquest govern militar no va durar gaire? Ho dic perquè sé que abans de la Guerra Civil va haver-hi una república. És veritat. I fins i tot es va arribar a proclamar la República Catalana. Catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi... Aquest és en Francesc Macià. Oi que se'l coneixia com l'avi? Sí, perquè era una persona molt entranyable. La dictadura va acabar perdent suport de l'exèrcit i dels polítics i es van convocar eleccions. Els republicans van triomfar i aquell mateix dia Francesc Macià va sortir al balcó de la Generalitat i va proclamar la República Catalana integrada en la Federació de Repúbliques Ibèriques. Em sembla que aquesta República Catalana va durar ben poc. Sí, el govern espanyol va pressionar perquè Macià retirés la República Catalana. A canvi es va crear una autonomia que, com ja saps, recuperava el nom de la vella Generalitat. I què va fer la Generalitat? Coses molt avançades, sobretot en el camp social i de l'ensenyament. Colònies d'estiu, educació moderna, salut... Quin drama, la Guerra Civil. Sí, l'exèrcit va rebel·lar-se contra la República en una guerra de 3 anys seguida d'una dictadura. Sí, això ja m'ho conec. El català prohibit, repressió, institucions suprimides... Però on va tota aquesta gent? Se'n van a França. En acabar la guerra, fins a 500.000 de persones van fugir. Va ser un dels moments més tristos de la meva història. L'exili pels que se n'anaven i la dictadura pels que es quedaven.
D'aquest Franco que va guanyar la guerra sí que n'he sentit a parlar molt. És que va durar molt de temps, La persecució de tot allò que em representés va arribar a tot arreu. Passa, passa, que anirem a un lloc on es va prohibir tot just una cançó. Això ho conec, és el Palau de la Música i he vist molts concerts aquí. Però què hi va passar? El que va passar aquí és només una petita mostra de la repressió de la dictadura. El 1960, en un concert de l'Orfeó Català, s'havia de cantar el cant de la senyera de Joan Maragall. Uns dies abans, però, es va prohibir. Tot i així, una part del públic es va aixecar a mig concert i es va posar a cantar el poema de Maragall. Els instigadors d'aquell acte van ser empresonats. Que fort! I això només per cantar? Ja t'he dit que va ser molt dur. Molts van arriscar les seves vides per defensar-me. Alguns van fer-ho d'amagat des d'aquí i altres ho van fer públicament des de fora. Un d'aquests va ser precisament un músic que havia actuat aquí. El cèlebre violoncel·lista Pau Casals va arribar a reivindicar la nació catalana a les Nacions Unides. I am a Catalan. Today, a province of Spain. Pau Casals va ser un músic de prestigi mundial que va haver de viure a l'estranger durant la dictadura. A més de músic, va ser un gran humanista. Va lluitar per la pau a tot el món amb la seva música com a única arma. I a les Nacions Unides va recordar que Catalunya és una nació. Catalonia has had the first parliament much before England. Casals representa la voluntat de ser dels catalans i la seva vocació universal. Però si això són senyeres, i què fa tota aquesta gent al carrer? Això ja no pot ser en temps de Franco. És veritat, encara no fa un any que s'ha mort Franco i és la primera manifestació legal un 11 de setembre. Que cansat això de ser català, Sempre has de demanar que et deixin ser com ets. Sí, però oi que paga la pena? No em pensava que ens hagués costat tant arribar fins aquí. Però a totes les nacions els ha passat el mateix? Dona, hi ha de tot. Més o menys totes hem tingut les nostres victòries i les nostres derrotes. Moments de glòria i de misèria. Però els catalans sempre heu tingut la tossuderia de conservar la meva ànima, de viure com a nació. Heu tingut l'orgull de conrear la meva llengua, el meu dret i la meva cultura. Mira, allà hi ha Poblet! Des de sempre ha vingut gent de tot arreu i en segueix venint i es van fent catalans. A totes aquestes persones que arriben i altres que ja fa temps que hi són però encara no em coneixen prou, m'agradaria que els expliquessis el meu passat i el meu present. Només coneixent-me i vivint-hi m'estimaran i voldran que jo, Catalunya, tingui un futur. Sense saber el passat no es pot construir el futur. Si no sóc una nació, no seré res. Ostres, ja no me'n recordava, aquest pobre encara està esperant. No pateixis, que ni se n'ha adonat. Que per què som una nació? Mira, Catalunya té una història mil·lenària. Al segle X, un comte de Barcelona... Sóc una nació petita però potent, creadora de treball, de progrés, d'acolliment i de cultura. He tingut grans institucions com el Parlament més antic, com el llibre del Consolat de Mar, un codi de dret marítim copiat per mitja Europa. Tinc grans figures en tots els camps, humanistes, traumatòlegs, grans cardiòlegs, grans oftalmòlegs, un moviment únic al món, el modernisme, amb figures mundialment tan atractives i genials com Antoni Gaudí, dotada per la creació i el conreu de totes les arts, la pintura, l'escultura, la música, amb una cultura popular riquíssima i expressiva i en tots els camps de l'esport, amb una gastronomia mediterrània, variada, suggerent. La meva capital és Barcelona, una ciutat plena d'història, de museus, de monuments per tot arreu, reconeguda per tothom com una de les ciutats més boniques del món. I del que estic particularment orgullosa és que tanta i tanta gent que m'arriba de tots els continents es troben de gust a casa meva i de mica en mica em van estimant i s'acaben fent catalans. Us invito a tots els que us sentiu orgullosos de mi, que m'estimeu i em defenseu, perquè vull ser un exemple, vull estar entre les nacions més avançades d'Europa, vull un futur ben ple.
Voldria que tots i totes us fonguéssiu dintre meu en una abraçada de vida i de progrés.